Aquesta era la frase final de l'informe. I Agustí li va dir, no he entès gaire res, però m'ha cridat l'atenció aquesta frase. La repeteixo? Si els banquers racionalitzessin la moneda, seguirien guanyant diners, però perdrien la plutarquia mundial. Agustí li va dir, mira, no sé, però m'ha cridat l'atenció això. I el banquer li va dir, mira, a poc t'aniré explicant coses i acabaràs entenent el que t'he dit. Perquè quan ho entenguis, a mi se me'n fot perquè faré mal. I trigaràs molt a entendre. Però jo t'aniré explicant coses perquè ho puguis entendre. I així va ser. Durant 4 o 5 anys al banquer li van explicant coses que van ajudar a entendre aquesta frase de l'Agustí. Després el banquer se'n va anar a la Segona Guerra Mundial als Estats Units, van perdre de vista, van morir i es van veure mai. Però l'Agustí va seguir estudiant, investigant tot això per resoldre. Aquesta frase que us he dit, s'entén quasi tot almenys una paraula. Si els banquers racionalitzessin la moneda, aquest racionalitzar la moneda, sabeu què vol dir? Eliminar l'anonimat de la moneda. Després hi entrarem. És a dir, avui en dia la moneda és anònima. Circula un bitllet de 500, el tens tu, i no saps ningú què fas amb aquest bitllet. Això s'hauria d'acabar. Això seria racionalitzar la moneda. Cada vegada que hi hagi intercanvi s'ha de saber què passa. Fora anonimat. Això vol dir racionalitzar. Què passaria? Doncs els banquers seguirien guanyant diners, fixeu-vos, però què perdrien? La plutarquia mundial. Sabeu què vol dir plutarquia? És una paraula inventada per Plató, només, jo us faré de lluny. I Plutós era el déu de la riquesa, i era un déu bifronte. Era un déu que tenia una cara ben dolent i una cara mal dolent. Que heu viatjat i ho heu vist, això. Els déus antics tenen dues cares, moltes vegades. Doncs Plutós era el déu de la riquesa. I plutarquia vol dir manar a través de la riquesa. Aquí és comandament, doncs manar a través del diner. És a dir, el que perdrien els banquers és la capacitat de manar a través del diner. Si racionalitzés la moneda. Doncs aquesta frase, que l'Agustí va entendre que això era molt important, que volia entendre a fons, el va portar a estudiar tot aquest, i va estar molts anys fent-ho, i va fer un sistema general. Què vol dir un sistema general? Us ho explicaré prou fàcilment. Sistemes generals són un conjunt d'estudis i propòsits. I unes fan referència a aspectes socials i altres fan referència a aspectes econòmics. Avui ens centrarem molt en els aspectes econòmics, però també m'agradarà explicar els aspectes socials. Perquè els aspectes econòmics simplement és, dit en una frase, és suprimir l'anonimat de la moneda. En canvi, els aspectes socials són més complexes i són molt macros. Quan Agustí explicava els seus projectes socials, tothom li deia, són molt macros, són preciosos, però no en sortiran els diners per fer això. I ell deia, de diners no us preocupeu, perquè n'hi ha els que vulguem i més. El que no sabem els diners que hi ha. El diner que està molt mal repartit, està entretingut i no funciona. El diner té una funció d'ajudar a l'intercanvi, però no de quedar paralitzat. Bé, tot això l'Agustí ho explica abastament en els seus sistemes. I finalment aquí vaig veure el Centre d'Estudis Joan Bardina, que és el centre d'estudis que va crear ell mateix cap a l'any 80-81 amb una colla d'amics per donar a conèixer aquestes teories. I des d'aleshores, molt voluntarísticament, perquè no tenim recursos i amb moltes ganes, anem divulgant l'obra d'aquest home que ens sembla que val molt la pena. L'Agustí fa una proposta que es podria dir també que és una proposta de constitució nova. El que regeix les regles d'un joc, les regles del joc d'un país és la Constitució. És on es marquen per on poden anar les coses. I la Constitució que tenim ara, evidentment, no val. Però ell fa una proposta de nova Constitució. En aquesta proposta de nova Constitució fa una distinció maquíssima entre el que és treballar i el que és fer feina. La seva Constitució és llibertària. Fixeu-vos que la paraula llibertat ens omple tots d'alegria. Però quina mena de llibertat estem parlant? Hi ha 3 tipus de persones que adoren la llibertat. El llibertí, que fa el que li rota dels collons i no li importen les conseqüències, i aquest és una banda de la llibertat, no dieu que no, el llibertí. Després hi ha el liberal, això està, la societat liberal, que fan el que convé a la seva classe, al seu partit, o a la seva classe social. Aquests són els liberals, els altres fora. Però som liberals perquè respectem molt els altres que es fotin, però nosaltres els cuidem molt. I després hi ha el llibertari. El llibertari és la persona que no entén la llibertat si no és per tothom. O és per tot la llibertat o no hi ha llibertat. És a dir, llibertat per un individu, merda. Llibertat per un grupet, merda. Llibertat per tothom. Doncs fa el que diu la Constitució llibertària. I aquesta Constitució té en compte la llibertat del poble, no dels poderosos, que és el que hi ha. En la Constitució actual no hi ha res a fer. O canviem la Constitució o no hi ha res a fer. Heu de distingir molt clarament anarquisme de llibertat.
A vegades es confon, es diuen un llibertari o anarquista és el mateix, o un àcrata és el mateix. No és el mateix. Fixeu-vos que anarquista és el que no vol que el manin. I el llibertari és el que diu, a mi, a la meva vida privada, no m'ha de demanar ningú, però les regles del joc per tothom han de ser respectades. És diferent. Entengueu això. L'anarquista no vol sentir parlar d'estat, no vol sentir parlar de policia, no vol sentir parlar d'advocats, no vol sentir parlar de res. Llavors es fica en un món molt o íntim o, per mi, utòpic. En canvi, el llibertari diu, no, la llibertat per mi sí, a la meva vida privada ningú s'ha de ficar per res. Però en el que és l'Estat, en el que és el banc, en el que és la cosa social, ha d'haver-hi ordre, ha d'haver-hi una organització. Aquest és el pensament de l'Agustí Joly. El treball, fixeu-vos que és una paraula molt bonica, hi ha gent que treballa, hi ha gent que fa feina i hi ha gent que no fa res. Hi ha gent que treballa en treballs que són utilitaris, és a dir, treball és una paraula molt maca, ve de llegir total, que era un instrument de tortura, que es posaven les mans, i quan no treballaven prou els esclaus hi trataven més perquè treballessin. I el treball és una cosa que es fa no perquè vols, sinó perquè has de guanyar la vida, perquè has de guanyar un altre rol. És una manera completament diferent de fer feina. Fer feina amb allò que t'agrada, el que és vocacional. Jo vull ser mestre, jo vull ser metge, jo vull ser... Doncs l'Agustí distingeix, no es poden fer les dues coses alhora. La societat, la Constitució que proposa l'Agustí, o et dediques a fer treball utilitari, o et dediques a fer una feina voluntària. O bé et dediques a no fer res, que també és un dret que tenim. L'aturat avui en dia se'l veu com un paràsit, com una persona inútil, com una persona que és una càrrega, i una merda. El senyor aturat té tot el dret d'estar aturat. És a dir, qui no vol treballar ni fer feina, però el seu fet de ben nascut, tenim dret a viure, i no només a viure, sinó a menjar i a uns mínims. Altra cosa és que tu a més vols portar el teu esforç. El pots posar fent feina o fent treball. Però queda clar que hi ha tres personatges, tres maneres d'estar a la Constitució de l'Agustí. Treballant, que guanyaria més que no pas fent feina. Això molta gent ho horroritza. Jo de professió de metge i accepto perfectament que el salari d'un metge té que ser inferior al que guanyi un senyor que va a la mina o un senyor que va a la fàbrica. Això ja veureu que és una revolució. Hi ha molta gent que no ho entén així. El senyor que ha tingut la capacitat d'estudiar medicina i això no ha de cobrar més, ha de cobrar menys, perquè si ha tingut la possibilitat d'estudiar medicina és perquè els altres han pagat la carrera i perquè l'Estat li ha fet això, l'han anat al servei en canvi ara és al revés, o no, jo he fet uns estudis, la meva càrrega té molta responsabilitat, és de cobrar més. No, l'Agustí no senyor, si vols cobrar molt, vés a la mina, vés a l'obra, vés a la fàbrica i guanyaràs més que un metge o que un mestre. Això ja és una revolució fantàstica. I a més, si no vols fer res, no facis res. Les màquines cada dia treballen més, hi ha gent que pot estar aturada amb un salari mínim, evidentment aquest senyor guanyaria menys del que fa feina, però hi hauria aquest tipus de distribució del que és la riquesa d'un país. L'altra cosa que incideix l'Agustí tremenda és amb l'economia, que és on te fica el dit a la llaga. I què entén ell per economia? És una parauleta que veu a parlar i veureu que cada un té la tangent. Economia, etimològicament, és una paraula composta, i ve eco i nomia. Eco ve d'oikos, que vol dir el bé comú, la cara comuna famosa. I nomia és una llei de repartició. És a dir, que economia voldria dir, segons l'Agustí, com s'ha de repartir allò que és de tothom. No el que és de cadascú, el que és de tothom. Com ho fem per repartir això, diu ell? Què és de tothom? Evidentment, els recursos naturals. L'aigua, l'aire i la terra. Són recursos naturals. No els han treballat, no són el producte del treball de ningú. Després parlarem d'això perquè l'Agustí en aquest sentit la terra és del municipi, no pot ser de particulars. El que pot ser de particulars és el que jo he fet, el que jo he treballat, però la matèria primera és de tothom. Per tant, la natura és de tothom. Per tant, això també és un concepte revolucionari. I un altre concepte revolucionari és el tercer, que ningú hi cau. Què és la cosa que és bé comú? Doncs és repartir diners. Resulta que la societat fa negocis i hi ha uns diners que han de tornar a la societat, perquè són de tothom, no són de cadascú. Penseu que som immensament rics tots plegats, tenim una herència tremenda dels que estan als morts, al cementiri. Tots que ningú paga royalties per la roda. És un invent que es va fer la humanitat i que permet fer progressos fabulosos. Aquesta herència és de tots. I avui en dia la fan servir uns quants. Bé, això és revolucionari també.